Continuem amb més assumptes. El secretari general de Comissions Obreres del País Valencià, Paco Molina Balaguer, ha presentat la nova executiva del sindicat que s'ha constituït este matí en la seva primera reunió ordinària. Molina ha acordat començar els contactes per a presentar les prioritats de la nova executiva a la UGT, a la patronal, al govern valencià i al delegat del govern. Vol fer públiques polítiques sindicals i plasmar-les en estos 4 anys del nou mandat. El dirigent ha manifestat que Comissions al llarg del temps no ha canviat el seu ordre de prioritats davant situacions extraordinàries com és la situació en la que es trobem. Ante lo que son situacions extraordinàries tenen que haver actuacions que tinguin caràcter extraordinari. La protecció per a la desocupació, la protecció de les treballadores i els treballadors i la protecció a les famílies és extremadament urgent.